Els meus pares, dos ciutadans catalans, molt joves, van haver de fugir de l'ocupació de Catalunya per les tropes franquistes. I Xile els va acollir. Jo sóc fill d'aquesta història, que és una història també de migració. L'exili, per a mi, van ser unes vacances massa llargues. ¿Quiénes son estos abuelos catalanes que dejaron Cataluña con la guerra en el 39 y zarparon en barco rumbo a Chile? A mitja hora ja vam ser fora. És després que jo he pensat que a mitja hora ja es va trencar una família i mai més no va ser com abans. Tot era un misteri, no sabíem res de Chile. Va pujar la passarel·la del vaixell, va dir: cuideu-me, aquest fill. És l'última vegada que vaig veure el meu pare. A Catalunya d'així, el dia demà partirà mitja vida condormida. Y había encontrado como un lugar. ¿Qué edad tenías tú cuando te exiliaste? 24 años. L'exili és que encara que tu siguis lliure i puguis tenir una llibertat de moviments, resulta que no tens llibertat per estar allà on tu volies. Uno ya aquí había hecho raíces ya. Aquesta nostàlgia va començar a existir després. Aquests refugiats sempre es pensaven que tornarien. No eran muchos los que volvían, eran más los que nos quedábamos, ¿no? Jo vaig tornar a un país del qual no havia marxat mai. Volver a Chile como diciendo, hola, aquí estoy, he vuelto, y he vuelto también para quedarme.